les cates té aquest peix. Dos, tres, quatre, quatre portes té el teatre. Tres, quatre, cinc, cinc les trenes que jo tinc. Quatre, cinc, sis, sis castells del rei Martí. Cinc, sis, set, set sabates al genet. Sis, set, vuit, vuit ametlles té el bescuit. Set, vuit, nou, les nou branques, qui les mou? Vuit, nou, deu, deu esquirols que volen la nou.